Thank you.
します。Thank you.
schon ein Mensch drin. I ara, el nucli infantil del 2 de juny amb el Coso hi és. Prendran el tatami. Tot i la seva edat, alguns dels menuts i menudes que veureu porten força temps practicant Aikido. Qui sap si algun d'aquests petits bailets acabarà sent un gran o una gran sensació. Mira, vamos. Vale, vamos. Vale, vamos.
Thank you.
d'un sol aquí. Thank you.
You know, for the kids.